cobren els impostos. I no us penseu que els romans que vivien aquí marxen, no, no. Eren els que s'havien de quedar aquí per anar... Bé, com funcionava el govern municipal, el Consell? L'Ajuntament avui en dia, imagineu-vos el 45, podria ser una cosa prou entretinguda. I d'aquests 45, com es formava? Doncs n'hi havia 14 de la mà major, 14 de la mà mitjana, 14 de la mà petita, 42. Es reuneix a fer els plets, però després el poder de discussió, el dia a dia, el dia dels funcionaris. Què passa? Que hi havia moltes decisions que ràpid s'havien de prendre i no podien demanar de manera ràpida o a l'espera que es corregís o no. Podíem, per exemple, intentar posar litigi, és a dir, denunciar el nom de l'Ajuntament, el nom de la ciutat, controlar els crèdits que hi havia hagut, recordar tropes, perquè tenia un cert que van a créixer, no? O mobilitzar la milícia urbana. Vull dir que, Déu-n'hi-do, les decisions que a poc he pogut demanar. Això, d'aquestes mànigues, si us en parlo d'aquest menut, porten mànigues de pell, que és una demostració de la riquesa que arribaven a tenir. Ja podem tocar, ja podem tocar. Això no és gaire fàcil, anar tocant-li les mànigues a un porcellet cap, que de vegades és més difícil.